N'han trobat de tot arreu de la riba mediterrània. Els residus plàstics que arriben fins a les platges menorquines provenen de llocs tan diversos com Granada, València, Marsella, Cadaqués, Sicília, Grècia, Turquia, Qatar o Tunísia. Ho constata l'estudi realitzat per l'Associació per la Mar Viva després de recollir durant 9 jornades tota mena d'objectes al litoral de l'illa. Des de l'Associació per la Mar Viva ho avisen. La Mediterrània no pot continuar empassant-se a més plàstics. Tots els objectes que arriben fins a les platges de Menorca constitueixen una amenaça seriosa pel medi marí, l'exponent més clar de la cultura d'usar i tirar, tan estesa als nostres dies. Crec que és un problema internacional de debò i demanam pues, en el Consell Insular que faci una gestió amb el Ministeri de Medi Ambient, pues, perquè tal vegada seria necessari crear una confederació de països de la ribera del Mediterrà on es posin d'acord en complir unes normes d'abocament de plàstics a la mà. Es calcula que la superfície de la mar mediterrània, sobretot en zones costaneres, alberga al voltant de 1.455 tones de residus plàstics. Una amenaça greu per a les espècies marines, la salut i l'economia que asseguren des de l'associació és una feina de tots.